Primer de tot, donar les gràcies també a la Mandarina per donar-me l'oportunitat de venir aquí a explicar això. Bé, quan vaig fer la meva tesi, un dels temes que em va inquietar molt va ser el tema de com l'espectador, quan un observador condicionava allò que estava mirant. I vaig haver de passar dintre d'aquest tema d'una manera bastant transversal i volia aprofundir més, i per això vaig decidir fer una recerca que intentaré compartir amb vosaltres avui. L'espectador com a autor, la precisió i la identitat. La precisió, clar, quan un autor comença a buscar el seu mitjà d'expressió, intenta ser el màxim precís possible i al mateix temps intenta crear una identitat. El que passa és que aquesta identitat no és una identitat que sigui només creada per ell, sinó que necessita d'un espectador. Normalment, sempre, un abans que autor és lector, és receptor. Per exemple, un escriptor llegeix molts llibres i a partir dels criteris que va adquirint de totes aquestes lectures comença a crear la seva escriptura. Començaré des del principi, llavors. Sense creació no hi ha espectador. Alguna cosa crea el món i no hi ha ningú per veure-ho. Pels que siguin creients Déu, pels més científics el Big Bang, o podeu dir X. Aquí he posat dues imatges, una que és la clàssica amb Miquel Àngel, i això és el fons de radiació còsmica que va deixar el Big Bang quan va explotar tot. Aquestes són les radiacions, és un gràfic que ho expressa. Durant tota la meva xerrada el que he intentat és parlar a partir d'autors, més que parlar a partir de mi en primera persona. Llavors, tot el rato veureu que van sortint cites, que intenten explicar, intenten transmetre aquesta idea d'autoria. Walter Benjamin, una de les coses que l'obsessionava era fer un llibre a partir de cites, a partir de fragments, que expressessin les seves idees. I llavors, clar, les unes relacionades amb les altres creaven discursos. Això el fascinava. Dintre de la modèstia he intentat una mica aproximar-me a aquest estil. Todo ha sido dicho ya, pero como nadie escuchaba, hay que decirlo otra vez, diu André Gide. És veritat. Ya no hay más que citas. La lengua es un sistema de citas. Borges, el gran Borges, o sigui, Borges és com... Tots els camins porten a Borges, sembla que ho hagi dit tot sempre. Foucault diu: los límites de un libro no están jamás neta ni rigurosamente cortados. Más allá del título, las primeras líneas, el punto final, más allá de su configuración interna y la forma que la autonomiza. Está envuelto en un sistema de citas de otros libros, de otros textos, de otras frases, como un nudo, como una red. Aquesta definició de Foucault s'aproxima també al que seria l'hipertext. Merleau-Ponty: no tenemos que ver con una verdad fuera del tiempo, sino con una reactivación de un tiempo por otro. I aquí tenim el George Steiner, que ens diu que s'ha de substituir la paraula creador per la paraula inventor. Segons Steiner, només Déu, X, l'energia, allò que comentàvem abans, és l'única cosa que ha pogut crear alguna cosa del no-res. Tot l'altre són invents. Són trossos de trossos de trossos de trossos que s'han anat juntant fins a crear alguna cosa, com la literatura, que són trossos, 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 mai hi ha res original. La distància, la relació entre l'espectador i l'autor sempre és una qüestió de distància, és molt important. S'ha de mantenir una distància de seguretat, perquè si vas molt accelerat i no mantens una distància de seguretat, pots tenir un accident. Llavors, quan anem als museus, com a espectadors, sempre ens diuen a quina distància hem de mirar les coses.
Per exemple, això em sembla que és del NAC, són les normes del NAC, no? Que ha de seguir la gent, per apropar-se a les obres d'art a una distància menor a 60 centímetres. O sigui, sempre hem de veure el món a 60 centímetres, no ens podem aproximar més. Tots aquests esquemes antiinstitucionals amb l'art conceptual s'han intentat trencar. Al MACBA, no sé si ho veureu molt bé, però aquí posa: si us plau, no toqueu les obres d'art, ajudeu-nos a conservar-les pels futurs visitants. Hem de mantenir una distància i no les podem tocar. Perquè què passa? Quan toquem les coses desapareixen. Per exemple, tenim l'escultura de Julieta de Verona o aquesta tortuga que hi ha al barri gòtic, que la gent la toca i de tocar-la està desapareixent. Si intentem tocar i al mateix temps aquest tocar implica una desaparició. I el Jacques Derrida, en un documental, ens diu: la escritura es finita. El hecho de que la escritura sea finita quiere decir que desde el momento en el que hay una inscripción hay necesariamente una selección y en consecuencia una borradura, una censura, una exclusión. Diga lo que diga aquí y ahora, será selectivo, finito y en consecuencia tan marcado por la exclusión, por el silencio, por lo no dicho, como por lo que diré. Aquí venia, això fa també una mica de referència a tot el tema de la precisió. Contra més diem, més diàleg creem, més deconstruïm altres coses. Deixem espais buits que es van retroalimentant. Per exemple, Tristram Shandy, que és una novel·la, és un escriptor que va intentar escriure la vida de Tristram Shandy tota sencera, des del moment en què neix fins al moment de la seva mort. Però al final va quedar l'obra inacabada, perquè cada segon era tan intens d'escriure'l que cada segon es tornava etern. Llavors, tenim aquí un exemple d'un artista conceptual que crec que il·lustra molt bé això. Algunas veces el hacer algo no lleva a nada. Francis Alice surt amb un glaçó per Mèxic durant 8 hores i el va transportant. I a mesura que el va transportant, el seu treball és un treball inútil, perquè aquell glaçó es va desfent. Aquí tenim Robert Barry, que va escriure un statement que diu: tot allò que conec, però en el que ara no estic pensant, de la 1:36 de la PM, el 15 de juny de 1969. Post-Meridian és després de la tarda, em sembla. L'impuls d'això que ens porta, que l'impuls de destrucció és un impuls creatiu. I aquest impuls creatiu d'on neix? Neix d'un monòleg, d'un monòleg de l'avorriment. I tenim Kierkegaard, que diu: Déu va crear el món del no-res perquè s'avorria. O tenim Heidegger, que diu: l'avorriment és la totalitat, estem avorrits del tot. Stephen Hawking ens diu: sería aburrido ser Dios, sin nada más por descubrir. I aquí tenim un exemple d'un inventor, que el Lippershey va descobrir el telescopi. I ho va fer gràcies a que tenia un aprenent que estava jugant amb unes lents, estava allà improvisant, perquè s'estava avorrint, i llavors va descobrir, el va veure i va dir: ostres, això... I va inventar el telescopi, un invent cabdal per la ciència. René Descartes, això em sembla que és una anècdota apòcrifa, però ho he trobat per internet i em feia gràcia incorporar-la també, perquè igual amb els anys es torna real. Es veu que quan va inventar els eixos cartesians és perquè estava presoner en una cel·la i estava avorrit perquè mirava les rajoles i llavors veure una mosca que es passejava i va pensar: ostres, aquestes rajoles i tal, i així li va venir la idea dels eixos cartesians. L'avorriment. Aquí tenim Baudelaire, li he pintat els cabells de color verd perquè no sé si coneixeu la figura d'aquest poeta, però era un antisistema, si el situéssim en l'actualitat seria com una mena de punk, un anarquista. I llavors ens dona una descripció de què fa la gent quan s'avorreix. Diu: el moralista y el médico, que pretenden saberlo todo, no pueden explicarse de dónde les vienen las almas perezosas y voluptuosas
tan súbita, loca energía y como incapaces de llevar a término lo más sencillo y necesario, hallan en un determinado momento un valor de lujo para ejecutar los actos más absurdos y aún más peligrosos. Un amigo mío, el más inofensivo soñador que haya existido jamás, prendió una vez fuego a un bosque para ver, según decía, si el fuego se propagaba con tanta facilidad como suele afirmarse. 10 veces seguidas fracasó el experimento, pero a la 11ª hubo de salir demasiado bien. Otro encenderá un cigarro junto a un barril de pólvora, para ver, para saber, para tentar al destino, para forzarse a una prueba de energía, para dárselas de jugador, para conocer los placeres de la ansiedad, para nada, por capricho, por falta de qué hacer. Es una especie de energía que emana del aburrimiento y de la divagación, y aquellos en quien tan francamente se manifiesta suelen ser, como dije, las criaturas más indolentes, les más soñadoras. Aquí tenim, per exemple, inspirat, suposo, en Baudelaire, exemples d'art contemporani. Chris Barden disparant a un avió mentre despega a l'aeroport de Los Angeles. Vaja Nader, en una de les seves famoses caigudes, tirant-se al canal d'Amsterdam amb la seva bicicleta. Roman Opalka, aquest l'he posat perquè per mi és un clar exemple del que pot produir l'avorriment, que és anar numerant i anar fent sèries des del 1965 i encara les està fent, fent sèries de números, quan les acaba posa aquesta numeració. I aquí tenim John Baldessari, que des del punt de vista de l'anti-art ens fa aquesta obra que diu «No tornaré a fer més art avorrit» i ho copia 200 vegades. Los happenings han introducido en el arte un elemento que nadie había puesto, el aburrimiento.